I després d'aquest dia de festa recuperam l'espai esportiu d'aquesta casa, un 2-3 sus. Avui Manel Ferrera, en el plató del programa esportiu, ens du les darreres novetats esportives. Manel, bon vespre. Hola, què tal? I aquí estem per el plató de l'1-2-3 sus preparant el primer programa de l'any 2010. Hi ha moltes lligues que no tenen activitat, però n'hi ha que sí, i a més tenim reportatges, tenim moltes coses. Però abans, repassant l'actualitat del dia d'avui, que hem de començar parlant del Real Mallorca de futbol, perquè està fent una temporada històrica, 8a victòria consecutiva dins Son Moix, ho ha guanyat tot, i a més, ara mateix, pot presumir que està a zona Champions. Els dos entrenadors dels equips revelació, Manzano i Caparrós, se saludaven ben contents abans del partit. Els seus equips funcionen la mar de bé, però ahir el Mallorca va donar un cop d'autoritat. Havia de guanyar per 2 gols per passar aquesta setmana a la zona de Champions, i ho va aconseguir. Puede ser circunstancial, tanto en cuanto la jornada próxima podamos no puntuar en Madrid, que entra dentro de lo lógico, y el Sevilla que puntúe, incluso el Deportivo, y lo que está claro es que nosotros tenemos que seguir con nuestro trabajo como lo venimos haciendo. Després d'una primera meitat ensòpida, en torna del vestidor, el Mallorca es va avançar amb un gol de Julio Álvarez. Amb el marcador a favor, el Mallorca va controlar molt bé el duel. Borja repartia el joc i Aduriz cercava el gol. L'Atlètic va donar l'ensurt amb una gran ocasió de Llorente que Josemi, que va estar colossal jugant de central, va evitar. Tot seguit, Aduriz no va perdonar davant dels seus excompanys. El equipo está trabajando muy bien, en casa estamos siendo un gran equipo y bueno, muy contentos y satisfechos por todo eso. El Mallorca dorm tranquil a la Lliga, però no s'atura perquè dijous jugarà a Vallecas davant el Rayo un partit de Copa, un altre somni a l'abast dels homes de Manzano. Temps ara pel bàsquet, perquè aquest cap de setmana ha hagut jornada tant a la Lliga Femenina com a la Lliga LEP i han tingut cara i creu, victòria pel Joventut Mariana, derrota pel Bàsquet Mallorca. El dia que Marc Blanc rebia un homenatge pels 150 partits que ha jugat a Inca, el Bàsquet Mallorca va fer un partit irregular que ja tenia complicat el primer quart quan perdia de nou en un 3-0. Xavi Sastre va fer reaccionar els seus homes que al segon quart ja el tenien igualat i al tercer el capgiraven. I quan semblava encarrilat el duel, amb empat a 70, a falta de 5 minuts, el Bàsquet Mallorca li va fugir l'encert. El Burgos ho va aprofitar i al final va guanyar de 10 punts. Hem posat 2 o 4 punts a dalt i bueno, jo crec que hem vist que estàvem per dalt i potser hem baixat una mica d'intensitat defensiva o alguna cosa així i al final s'acaba pagant, no? Ells també han estat bastant encertats de cara al final. El Mariana va estar més encertat davant el Canoe. Va sortir concentrat des del començament amb el duet Ferrari-Vega molt encertat. De fet, al temps de descans l'avantatge ja fregava els 20 punts. I la segona part no va tenir gaire història. El partit complet del Mariana va fer que el triomf no perillàs i Méndez va donar minuts a totes les joves jugadores. El Canoe va maquillar el marcador fins al 79-70 del final. Amb aquesta 7a victòria, el Mariana ja en treu 5 a zona de descens i està virtualment salvat. Ahir vos avançàvem en exclusiva a aquest informatiu que l'Oxidor Palmes quedava sense les seves jugadores sèrbies que no tornaven. Són la central Vesna Jovanovic i les receptores Natasa Sevarica i Nikolina Kovacic, que no han tornat de les vacances i han decidit causar baixa en el club per diferències econòmiques. I és que tot i el patrocini d'Oxidor i els bombers que rebran en breu del Conseller d'Esports, el club no passa per un bon moment econòmic. Ernesto Rodríguez i Pasqual Saurín ja fan feina per intentar cobrir aquestes baixes amb una jugadora estrangera que arribi, esclar, a baix cost. I més vòlei, perquè aquesta setmana és la setmana europea pel Palma masculí. Televisió de Mallorca oferirà dijous en directe des del Palma Arena el debut de l'equip de Rafa Puerto a la segona competició europea, la CEP Cup. Els mallorquins s'enfrontaran als vuitens de final davant el potent equip turc de l'Arkas Izmir, on, per cert, juga un vell conegut de l'afició palmesana, Quique de la Fuente. Un buen equipo el que tenemos enfrente para empezar la competición, ¿no? Tú bien dices, hemos pasado una ronda, pero la ronda la hemos pasado sin jugar. Ahora es cuando empieza de verdad la competición, que es cuando tenemos que demostrar el nivel nuestro ante un equipo bastante complicado como el Arkas, que viene ganando ligas en Turquía, hace 2 años ganó la liga.
El partit serà a les 8:30 dijous. I tanquem aquest temps d'esports recordant-vos que podeu trobar en el primer programa d'enguany de l'1, 2, 3 sus, a aquest plató. Avui començarem vivint de prop l'intent de rècord que va fer just abans de les festes en el lot que volia córrer 24 hores damunt d'una cinta. Al segon bloc del programa parlarem molt de bàsquet, tant de la derrota del bàsquet Mallorca com la victòria del Mariana. Ens visitarà al plató José Amador, jugador del bàsquet Mallorca. A més, tot i que no hi ha hagut jornada de vòlei ni de futbol sala, tindrem dos reportatges, un del jugador del Palma Diego Bonini i un altre del Centre de Tecnificació de Futbol Sala. Com no podia ser d'altra manera, també analitzarem una altra gran victòria d'un Mallorca que ja es troba a zona Champions i també un reportatge del seu preparador físic, Antoni Lluís Cervera. El tros, com sempre, completarà el primer programa de l'any. La cita la teniu aproximadament a les 9:10 del vespre. Vos hi esperam.